O sigui, jo, les entrevistes aquelles, tu llegeixes les entrevistes, i jo l'insisteixo diverses vegades. Això és una traïció a Catalunya, vostè va traicionar Catalunya per una foto, i ho explico així tal qual en el llibre. No veig per què dius que li perdono la vida. Jo vaig ser molt crític, jo vaig diguem, escriure que jo no votaria a favor del sí en el referèndum. Tampoc volia votar a favor del no perquè tampoc volia donar la raó a Esquerra Republicana. Jo crec que va ser tan nefast tot, aquell espectacle, que jo vaig anunciar que jo d'aquell joc no volia saber-ne res i m'abstindria. Això ho vaig escriure i ho dic en el llibre. Si t'hi fixes, és obvi que és així. És obvi que és així. Per què ha passat en els últims 25-30 anys des de llavors? Doncs el que ha passat és que la Xina i la Índia han estat creixent a ritmes espectaculars. I per tant, quan aquests tios han sortit de la pobresa, el món, el número global de pobres ha baixat, ha d'haver baixat. Perquè, clar, hi ha un lloc al planeta que és profundament miserable i que va cap enrere, que es diu Àfrica. Però en termes de números, tota Àfrica són 700 milions de persones, que és la meitat de la Xina. Per tant, si la Xina està sortint de la pobresa i l'Àfrica s'estan fent cada cop miserable, en conjunt hi ha cada vegada menys pobres. Jo no ni crec en Déu ni crec en l'Església. Jo el que crec és amb gent que jo observo i considero que fan les coses bé. Els missioners porten 30 anys, són gent que s'ha passat la vida allà, que entenen molt millor els problemes, i per tant jo crec que és molt més eficient fer-ho a través d'ells que no pas d'amateurs molt ben intencionats, però sense la més mínima idea de què estan fent. Molta gent d'ONGs van allà més com si anessin a Disneylàndia, no? Van allà a tenir una experiència, van allà a fer, diguem, a fer per ells mateixos, no? Ara queda bé, o ells mateixos creuen que seran feliços o se sentiran realitzats si van a treballar amb els pobres, però no ho fan pels pobres, ho fan per ells. I van allà 3 mesos, i van allà a passar l'estiu, no? I està molt bé tot això, però això no és la manera, perquè, clar, un tio de Barcelona que està estudiant a la universitat, allà, diguem, abans no t'assabentes de què va l'Àfrica i ja t'ha passat el dia. A veure, el que explico al llibre és que jo sóc independentista, però no independentista català. Jo sóc, o no només, sinó que sóc independentista de qualsevol país que vulgui la independència. Si un conjunt de persones decideix amb la seva voluntat democràtica de fer una nació nova a través d'un referèndum, jo no veig ni, diguem, com cap persona democràtica s'hi pot oposar. Els espanyols no són liberals. El problema és que els espanyols liberals no són liberals. Els espanyols liberals, diguem, posen Espanya com una cosa sagrada per sobre del bé i del mal i per sobre de les decisions de la gent, i a partir d'aquí utilitzen qualsevol tipus de justificació, com per exemple dir que qualsevol que vulgui votar una frontera, diguem, és antiliberal. Jo això se m'escapa perquè ja sé que els espanyols diuen que no es pot ser a la vegada català i liberal, perquè s'ha de ser espanyol, però, per exemple, diguem, un dels liberals més importants de la història és Thomas Jefferson. Thomas Jefferson, que no era espanyol ni era català, es va fer famós per signar la declaració d'independència, repeteixo, independència dels Estats Units. O sigui, ara crec que d'aquí uns mesos ens haurem de plantejar què són les lleis. És a dir, vindrà el Tribunal Constitucional i dirà la voluntat del poble català, votant en referèndum, no val. O sigui, el poble no és sobirà. Val més el que van decidir 4 cabrons l'any 79, que van votar, és a dir, això és la Constitució, i això passa per sobre del que vulgui la gent. El poble vota sí, i jo no voto sí, jo no vaig votar que sí, però el poble català ha votat que sí, i ara hi haurà un tribunal que dirà el poble no és sobirà. Jo crec que això serà una crisi democràtica sense precedents. Diguem, se'ns venia la pel·lícula que era la radiografia de la calma, que és el títol del seu llibre. Doncs es va demostrar que, en aquella entrevista es va demostrar que ens estaven venent un producte que era falsificat, no era el que ens deien, que no està malament, vull dir, la gent amb mala llet també ens convé i també, diguem, cal que un tio... Però se'ns ha de dir la veritat.
Escolta, aquest tio té una mala hòstia i quan s'aixega i t'amenaça doncs això la gent ho ha de saber. I en aquest sentit és bo que se sapigués. Ara, jo hagués preferit que no passés,